Aquest 28 de maig es complirà un any de les darreres eleccions municipals on el PSC va arrasar gairebé tots els col·legis electorals reusencs. Un fet que amb el suport d'Esquerra i ara Reus va provocar l'arribada de la primera alcaldessa de la història de la ciutat, la socialista Sandra Guaita. Aquesta setmana volem fer balanç del seu primer any de mandat, de l'encaix entre les formacions que estan al govern i dels projectes presentats o engegats en els darrers 365 dies. També volem donar una ullada al canvi de tendència del vot que han evidenciat les darreres eleccions generals i catalanes. Tot des del punt de vista de periodistes i comunicadors. Benvingudes i benvinguts al Qüestió de Fons. En aquesta tertúlia d'un any de les eleccions municipals hem volgut que ens acompanyin dos periodistes de la ciutat, com són el senyor Francesc Domènech, gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. I també el senyor Josep Grosset, gràcies per venir. Oh, gràcies a vosaltres. També ens acompanyarà més tard la doctora en comunicació Arantxa Capdevila, però començarem amb ells dos. I com dèiem, fa prop d'un any que Reus té un govern que està format per PSC, Esquerra i ara Reus. Ho farà el juny just, que és quan es va tancar aquest govern. La primera qüestió que volíem posar sobre la taula és com estem veient l'encaix entre aquestes formacions al capdavant de la ciutat. I no us podem fer aquesta pregunta sense abans escoltar les declaracions que la portaveu del grup municipal d'Esquerra a Reus va fer aquesta mateixa setmana en el seu balanç particular del primer any de mandat. Nosaltres estem gestionant una realitat que no és fàcil, és complexa, però que també era previsible. Per què? Perquè nosaltres ja venim de dos mandats anteriors, per tant anem amb una velocitat, podríem dir, de creuer, amb projectes que porten el segell d'Esquerra Republicana de Catalunya que ja estan iniciats i que ara ja estem culminant, i s'ha incorporat doncs, en el govern un partit socialista que portava 12 anys en l'oposició, que molts dels regidors i regidores no eren ni tan sols regidors i regidores, o alguns no eren regidors de govern, i que per tant, nosaltres com ho vivim o com ho hem percebut és que ells s'havien presentat plantejant un canvi i nosaltres des de la nostra percepció és una mica que és un retorn a la manera de fer socialista que durant 33 anys dels 45 de recuperació democràtica doncs, han tingut l'alcaldia a la ciutat de Reus. Creiem que el plus que significa tenir l'alcaldia, que vol dir el lideratge del govern de la ciutat, és el que necessita ara mateix la ciutat, que sigui a través d'Esquerra Republicana de Catalunya, perquè fins ara només hem vist dues opcions, o socialistes o convergents, i fins ara tampoc no hem vist grans canvis en la ciutat. Per tant, nosaltres hi contribuïm, som lleials en els governs en els quals formem part, participem, però això no vol dir que renunciem a poder-los liderar, aquests governs. Aquestes, com dèiem, eren les paraules de la portaveu del grup municipal d'Esquerra Reus, senyor Domènech, senyor Grosset. No sé com han vist aquest encaix en el primer any de mandat i també com creuen que afecten unes declaracions com aquestes. A mi em fa la impressió de que és un encaix que no és gens diferent a encaixos de governs de coalició anterior, és a dir, que governs en què cada força política, cada grup municipal, gestiona la seva parcel·la intentant que hi hagi el mínim d'interferències d'altres regidories de les que ocupen altres formacions polítiques. És a dir, que un govern de coalició, que vol dir molta coordinació, treballar en equip, etc. En fi, això, l'experiència ens demostra que almenys a la ciutat de Reus és una cosa francament difícil. Entenc la lògica de les declaracions d'Esquerra Republicana, però a mi m'ha recordat molt el discurs que feien en la campanya electoral de les municipals, és a dir, el discurs d'ara just fa un any. I clar, des d'aleshores fins ara han passat moltes coses. La primera va ser que Esquerra, que aspirava a guanyar les eleccions i obtenir l'alcaldia de la ciutat, es va trobar en una situació, des del meu punt de vista, no generada per l'acció local d'Esquerra Republicana, sinó per l'ambient general, que va tenir una forta decepció aquella nit electoral. Però és que, a més, després van venir les eleccions generals del juliol i es va confirmar una certa tendència
que, en fi, que molta gent que havia votat Esquerra Republicana o va canviar de vot o sobretot es va quedar a casa. I s'ha tornat a demostrar a les últimes eleccions al Parlament de Catalunya en els resultats. Reus, Junts ha tornat a passar pel davant d'Esquerra Republicana. Per tant, jo crec que la reflexió, més enllà de que diguin que si ho diuen és perquè s'ho creuen, que amb Esquerra Republicana la ciutat aniria millor, és la seva, és el que han de dir, jo crec que ja s'han de fer altres reflexions, han de fer altres reflexions, i insisteixo que probablement s'escapen de l'àmbit estrictament local. Jo crec que són unes declaracions que no van més enllà que marcar perfil en un moment on Esquerra Republicana necessita marcar perfil perquè ve de resultats molt dolents en totes les eleccions. I probablement també és una manera d'intentar generar un cert moviment, una certa incomoditat a un govern municipal, concretament una alcaldia que està sent molt còmoda, si la comparem amb el que han viscut amb anys anterior. I fins i tot, de la manera que ho expressa ella, expressa bastant bé com ha estat l'encaix d'aquest govern. Escolti, nosaltres ja hi érem, perquè el que ha passat és això. Esquerra Republicana i ara Reus ja hi eren, gestionant pràcticament les mateixes àrees, i qui s'ha incorporat nou és el que passa, que és qui mana, no? I la valoració aquesta, dir que els socialistes volen fer el que havia fet el PSC en els 30 anys, bé, em sembla que és una cosa bastant normal, que el PSC pretengui fer la seva manera de fer política. Clar, és que fixa't, és a dir, volen fer el mateix dels 33 anys, que coincideixen dues coses. Una, que són els 33 anys en què la ciutat viu una transformació més bèstia des del punt de vista físic i social, i dos, bona part d'aquests 33 anys amb Esquerra Republicana al govern de la ciutat. Vull dir que hi ha una certa ambigüitat, no? Hem de reivindicar aquells 33 anys anteriors a Carles Pellicer o els hem de posar a la paperera de la història, com si diguéssim? Deixant de banda ara aquestes declaracions d'Esquerra, aquest encaix, creuen que el canvi, en aquest cas a l'alcaldia, no? Després d'aquests 12 anys de Pellicer, ara aquesta entrada de Guaita, els socialistes, ha suposat veritablement un punt d'inflexió a la ciutat? És un punt d'inflexió pura i simplement perquè veníem de 12 anys d'un mateix partit, d'un mateix alcalde, i ara canviem de persona, canviem de partit, i és la primera alcaldessa en la història de la ciutat, que no és poca cosa, això en si mateix ja marca un abans i un després. Sí que és veritat que moltes de les coses que han protagonitzat aquest primer any de legislatura són temes que venen d'altres legislatures, i que la novetat tampoc és molta. Segurament la principal novetat, la principal cosa que ha passat durant aquest primer any és la pujada d'impostos, però és una pujada d'impostos que s'explica perquè el PSC vol garantir-se una certa comoditat econòmica en els 3 anys que falten, i jo crec que és una comoditat que tindrà perquè, a més, el context econòmic l'afavoreix, i fins i tot la situació econòmica de l'Ajuntament no té res a veure amb la que era fa uns anys endarrere. Sí, sí, estem d'acord. La coincidència amb aquesta consideració de la pujada fiscal que es va aprovar al seu dia, i que això marca, és a dir, el punt d'inflexió més enllà de les persones i les sigles, que sempre és important, perquè aquí cadascú fixa les seves prioritats, i és legítim que sigui així, però la capacitat econòmica dels ajuntaments de Pellicer era una, i està clar que la capacitat econòmica que volen que tingui l'actual Ajuntament sigui una altra que permeti fer coses, fer polítiques i transformar en definitiva la ciutat. També en aquest primer any hi ha hagut alguns temes, sobretot socials, no? Veiem la problemàtica encara està oberta amb la residència de l'ICAS, també aquell tancament d'una línia a la Bitxeta, on l'escola doncs també sortia a defensar-la, veiem també aquestes manifestacions del contracte a la Brossa, molts plens en què hi ha hagut manifestacions. No sé si també això posa les coses més difícils a l'hora de voler encapçalar projectes. Jo crec que no, perquè, curiosament, els grans problemes que ha tingut aquest equip de govern, que són aquests que has citat tu, són problemes que no depenen de l'Ajuntament de Reus, amb la qual cosa tu pots apoyar que es mantingui la segona línia de l'escola de la Bitxeta, quan el partit que està en el govern, que és soci teu, d'això es pren una altra decisió, però
fas el gest i aquí s'ha acabat la cosa. Amb la residència a l'ICAS pot ser exactament tres quarts del mateix, perquè no depèn de tu, i fins i tot amb els treballadors de la brossa, que ha sigut segurament la protesta, una de les protestes més sorolloses que hem viscut en un ple, això depèn d'una empresa privada a dia d'avui, ni tan sols depèn de l'Ajuntament. Això ajuda a vestir una mica aquesta comoditat que, més enllà de la decisió de pujar impostos, jo crec que ha protagonitzat aquest primer any de Sandra Guaita. Sí, estem d'acord. I fixa't una cosa, que alguns d'aquests problemes, bueno, ho comentaves tu, no?, lligant amb el que dèiem abans d'Esquerra Republicana, és a dir, la responsabilitat a la Generalitat de la gestió d'algun d'aquests temes requeia en conselleries en mans d'Esquerra Republicana. És a dir, entrem en una certa contradicció, segons com ho mirem, no? Després, més endavant, també quan analitzem aquestes eleccions generals i catalanes, també els preguntaré, no?, si se suposa que ara, si també governen socialistes, hem de tenir més fàcils o no que es desencallin certes coses. Però abans continuem amb la plana municipal, perquè també en la campanya veiem moltes propostes, no?, per exemple, a mi em ve al cap aquest voler fer de la nau del carrilet on ja no hi anirà al mercat una casa de la festa, també tota aquesta transformació al carrilet que estava engegada i que sembla que sí, que s'anirà definint, però que no acaba de sortir. No sé si també a partir del següent, suposo, clar, ha sigut un primer any de mandat, en la resta hauran d'accelerar amb aquests projectes. Sí, i concretament en el cas del mercat del carrilet, el que s'ha fet és únicament el que s'havia dit que es faria, que no es tancaria, però encara no sabem com es pot resoldre aquest nou format, aquesta revitalització del mercat, que de moment s'ha vinculat a la reforma de tot l'àmbit del carrilet. Bé, és una qüestió. Jo crec que les grans apostes d'aquest govern han estat, moltes d'elles ja venien també de mandats anteriors, tot el que ha tingut a veure amb el clúster TIC, amb Redesa, amb Tecnoredesa. Ha fet un gran esforç. Segurament el que més hem vist han sigut els projectes o les idees promogudes pels regidors amb més pes polític dins d'aquest govern. Pot ser Josep Baiges i, per tant, en temes de promoció i tal, la mateixa Noemí Llauradó, que ha tingut molta presència pública en qüestions d'aquest tipus. Bé. Jo, justament, el tema del carrilet, pel debat que hi va haver a l'anterior legislatura, i en tant i en quant una part del govern actual havia vengut el projecte com una nova gran transformació de la ciutat, que a més afecta tota la zona sud, jo em sembla... És a dir, m'assemblarà interessant el debat intern que hi pugui haver al si del govern per veure com tota aquesta zona, més enllà del cas concret del mercat, com queda tota la zona, què s'acabarà fent, com s'acabarà reformant, si és que s'arriba a reformar. Per tant, jo espero que hi hagi aquest debat i veure a quines conclusions s'arriba perquè es defineixi un sector de la ciutat que una part del govern deia que calia transformar sí o sí fa uns pocs mesos enrere. A ulls de la ciutadania, a nivell d'imatge com a govern, creuen que també estan generant aquesta confiança, no?, que al final la ciutadania els va donar a les eleccions, és a dir, la ciutadania va marcar clarament aquest vot socialista. No sé si també estan donant aquest retorn amb projectes que es vinculen a la ciutadania. Jo crec que estan tenint molt poca pressió, perquè tots els factors fan... L'oposició, de la manera que va quedar la distribució de l'oposició en partits que són insolubles entre ells, doncs fa que no hi pugui haver cap unitat d'acció. I això es veu clarament en els plens i tot això, fins i tot la cap de l'oposició actualment part de les seves responsabilitats les ha de desenvolupar fora de la ciutat, amb la qual cosa per aquí tenen molt poca pressió. I per acabar-ho de redonir, ha passat que el partit que ha guanyat les eleccions a Reus és el partit que governa Espanya i és el partit que hi ha moltes possibilitats que acabi governant la Generalitat de Catalunya, amb la qual cosa acabes marcant un escenari de molta tranquil·litat per aquest govern. Vull dir que pot generar els projectes que vulgui fer sense massa pressió, amb un cert marge de maniobra. Sí, sí. Totes li ponen a Sandra Guaita. La sensació que tinc és aquesta. És a dir, té un govern estable en què els socis de govern no tenen alternativa, és a dir, o estan amb ella o estan a l'oposició. Això és
molt més capdalt per definir el futur de la legislatura, i a més en un escenari tant en el conjunt de l'Estat com, o sigui, en clau de política estatal com de política catalana, en què, en fi, ens hauríem de preocupar perquè els socialistes acabaran manant a tot arreu. I la quota de poder que tindran serà molt, molt, molt gran. De fet, ja l'havien tingut històricament i ara l'han recuperada. Clar, això també algú pot pensar. Potser és excessiu, no? És excessiu, però quan ha passat aquí a la ciutat no li ha anat malament. No, sí, sí, això sí que és cert, i a més coincidint amb un paper d'Esquerra Republicana. Bueno, és que ara fins i tot Esquerra Republicana és aliat de Sandra White a l'Ajuntament, aliat de Pedro Sánchez al govern d'Espanya, i bé de saber si no haurà de col·laborar amb algun, bé de saber quin format, amb la investidura d'Illa. Els volia preguntar per oposició, però ja ha comentat una mica, no?, aquesta situació que també s'està vivint al ple, així que crec que és moment també per incloure en aquesta tertúlia la senyora, la doctora Arantxa Capdevila, doctora en comunicació. Gràcies per acompanyar-nos també. Bona tarda, gràcies a vosaltres. Volíem, abans de parlar una mica també d'aquesta tònica que ja començàvem a introduir, no?, de com aquest PSC també ha anat guanyant eleccions generals, també les catalanes, i com això ens ha d'influir a partir d'ara, aquest canvi de tendència, comentàvem en el cas de Reus com havia estat aquest primer any del govern. No sé també des del seu punt de vista, potser una mica més extern, però d'expertesa en la comunicació política, com acostumen a ser aquests primers anys de mandat quan hi ha aquest canvi de govern, i en el cas de Reus, no?, aquest canvi, com dèiem, tan marcat perquè és la primera alcaldessa. Bé, el primer any de govern, sigui com sigui o com es configuri aquest govern, perquè pel que estem escoltant, l'Ajuntament de Reus té una configuració bastant especial, no? Però en general és un any important perquè és un any que, on s'assenten, diríem, les claus de com anirà la resta de la legislatura. Aleshores, durant aquest any el govern ha de construir-se una imatge, una identitat d'alguna manera, no? Dit d'una altra manera, com vol ser percebut per la ciutadania i per altres públics, no? Aleshores, aquesta imatge és molt important de generar-la i s'ha de basar, com diguéssim, en dos àmbits, no? Un àmbit més institucional, han d'escollir, no?, les temàtiques en les que volen posar accent, una mica el que estaven ara parlant els meus companys, no?, aquelles qüestions que, pel que sembla, no són novedoses, sinó que es venen d'alguna manera, venen, no?, de la legislatura anterior. Això és rellevant, caldria, no?, que aquest govern busqués quines són aquests elements, no?, aquests temes en els quals vol centrar-se i per quals vol ser conegut, i després han de generar-se una imatge comunicativa que sigui prou atractiva com per atreure als diferents públics, no?, a la ciutadania, a l'oposició, és a dir, generar aquesta idea, i més important en el context en el que estem, que és un context de campanya permanent, no? No, no només perquè hi ha contínuament campanya, sinó perquè arribar a les institucions no suposa deixar de comunicar, sinó que s'ha de continuar comunicant amb l'objectiu de ser reescollit, no? Perquè al cap i a la fi aquest és un element important. Ens comentava el tema de crear aquesta imatge, de tenir clar quins són els objectius, no?, i saber-los expressar. En el cas de ser una coalició, això ho complica? Molt, molt. Ho complica perquè això, que ja no és fàcil, no?, escollir aquestes temàtiques i generar aquesta imatge prou atractiva per públics molt diversos, ho has de multiplicar, en el cas de Reus, per exemple, per tres. Això vol dir que hi ha tres agendes, que hi ha tres estils de comunicació i que cal, d'alguna manera, coordinar. A més, en el cas de Reus s'afegeix un element més, i és que un partit governa després de 12 anys, no?, o després d'un temps, i els altres ja venien governant en les legislatures anteriors, amb la qual cosa aquí és un element més de distorsió. Tot i així, a mi em sembla que que els governs en coalició són el futur. No, em costa veure, no?, a curt termini, com a mínim, que hi hagi, que tornem a unes situacions de majories absolutes. Per tant, hem d'aprendre, no?, han d'aprendre a governar, i això vol dir que han d'aprendre a organitzar-se. És a dir, han d'escollir, no?, han de mantenir una imatge unida, però al mateix temps han de marcar perfil, no?, com està fent, per exemple, com ha fet
la Noemí Llauradó, no? Que està marcant perfil, però al mateix temps ha d'intentar coordinar-se amb la resta, de l'equip, no? L'ideal seria que fos un únic govern amb perfils, no? O amb matisos que vindrien de cada un dels partits que formen part d'aquest govern. Però això seria l'ideal, eh? I tornant al tema que començàvem ja a introduir, aquest canvi de tendència, com s'està veient tot això també des de l'àmbit de la comunicació política, aquesta entrada, no, també d'aquesta victòria socialista que hem vist a les eleccions catalanes i la pèrdua de la majoria de l'independentisme, aquest president Sánchez que revalidava el càrrec, veiem en el cas de Reus, no, també socialistes quedaven al capdavant, com es viu això també des d'aquest punt de vista extern? Hi ha un canvi, sembla que hi ha un canvi de tendència. Políticament està, caldria veure-ho, perquè en realitat hi ha, són contextos molt diferents. A nivell estatal passen coses, a nivell municipal passen unes altres i a nivell autonòmic o nacional, com vulgueu dir-li, unes altres. És a dir, hi ha lectures diferents d'aquestes tendències. Aleshores, caldria veure en cada cas aquests vots, com s'han mogut entre blocs, entre partits, venen de l'oposició, a l'abstenció, se'n van a l'abstenció. Per tant, la lectura política és una que jo crec que és més complexa. Ara, discursivament, jo crec, o comunicativament, jo crec que el que sí que es pot afirmar és que hi ha un canvi de tendència discursiva. Des de l'any 2012, pràcticament, el relat de la independència de Catalunya, almenys a nivell, no? A nivell de Catalunya, s'havia anat a poc a poc imposant en l'esfera pública fins que arribava a un punt en què era el tema, no? I tothom s'havia de posicionar al voltant de la independència. Això sembla que des de 2017 comença a desgranar-se a poc a poc i ara tenim un espai discursiu que no té un relat predominant, no? I aquí conviuen diferents relats. I això és interessant perquè vol dir que hi ha una competició entre les diferents forces polítiques per intentar, no, imposar, perquè qui imposi el seu relat, els seus temes i els seus marcs, té moltes possibilitats d'afiançar-se en el poder, en el govern, no? Mm-hmm. Doncs Arantxa Capdevila, doctora en comunicació, moltíssimes gràcies per haver-nos donat aquest punt de vista també amb aquesta expertesa de comunicació política, però també des d'un punt de vista extern que de vegades també ens cal des d'aquells que ho treballem des de dins. Moltíssimes gràcies. I acabem aquest programa comentant una mica aquesta última qüestió i l'última pregunta que els voldria llançar, perquè ja se'ns acaba el temps, és allò que ja insinuava el senyor Crosset, que és això ens posa les coses més fàcils com a ciutat a partir d'ara per desencallar aquests projectes, perquè hi haurà aquesta harmonia entre govern català, estatal i municipal en el cas de Reus? Teòricament sí, en la hipòtesi més a més que la Generalitat tinguin una influència important als socialistes, però es vol recordar que altres etapes també l'havien anat bé. És a dir, quan governava el PP, el grup municipal del Partit Popular, Miquel Àngel López Mallol, havia fet gestions, per exemple, per accelerar les obres de la variant que depenia de l'Estat, un exemple. Quan governava Carles Pellicer, el PSC havia facilitat i havia fet gestions, per exemple, per una cosa que serà realitat ben aviat, com l'estació de Vallissens. És a dir, que quan ha convingut, sí que hi ha hagut acords interns potents a l'Ajuntament que han permès, diguéssim, negociar amb les altres administracions amb un cert avantatge. Em sembla que això és bo posar-ho en valor, és a dir, que els partits, fins i tot sent a l'oposició, en ocasions han posat per davant l'interès de la ciutat, cas del Partit Popular, en aquest cas, o els socialistes, els dos exemples que he posat, no? El problema és que si els teus a Barcelona et diuen que no, no t'hi enfadaràs. Aquest és una mica el risc que té una situació d'aquestes característiques des del meu punt de vista. I una mica amb el que comentava l'Arantxa de canvi de tendències, una de les novetats d'aquesta legislatura és l'arribada de Vox al pla de l'Ajuntament i una de les grans expectatives que s'obrien és què faria, com ho gestionaria. Jo crec personalment que els regidors de Vox de l'Ajuntament de Reus han fet molt poc de Vox, i quan ho han intentat els ha sortit fatal. L'exemple de l'últim ple, que no sabien ni qui era una reusenca que és consellera de la Generalitat, ho exemplifica bastant bé. Però a banda d'això, és una de les sorpreses que m'ha donat aquesta legislatura, no sé si és per perfil personal o per quina qüestió, han fet molt poc del que s'esperava que fessin a nivell públic.
I fixa't una cosa, hem fet poc, estem d'acord, i a les eleccions de l'altre dia, a les eleccions al Parlament de Catalunya, a diferència de la mitjana de Catalunya, Vox a Reus encara va per davant del Partit Popular. Això em fa pensar que cal, diguéssim, esperonar el Partit Popular que faci feina a nivell local per intentar fer-se valer una mica més. Perquè és diferent. El Partit Popular no és el mateix que Vox, encara que a vegades... Se'ns acaba el temps, ens hi podríem estar al doble, gairebé, comentant tot plegat. Moltíssimes gràcies, Francesc Domènech, Josep Croset, també Arantxa Capdevila, per acompanyar-nos en aquest petit aniversari que hem volgut fer d'aquestes últimes eleccions municipals. Ja ho veu en aquest repàs que hem fet del primer any de mandat. Moltíssimes gràcies per la confiança i ens retrobem la setmana vinent amb més qüestions de fons.